ara estem amb Vicent. Vicent, tu eres de l'Espai d'Interpretació de Cuina Històrica, l'aula CDT de València, d'ací de Ribarroja del Túria. Perquè, clar, nosaltres estem parlant, hem parlat en alguns de restaurants participants que tenen premis nacionals, internacionals, que tenen restaurant propi, però, clar, tot això comença estudiant, aprenent, com tot en la vida, i això feu vosaltres. Clar que sí. Conta'ns, què feu? Per què s'heu animat a participar? Teniu alumnes, per cert? Han vingut alumnes vostres? Han vingut tres alumnes? Quatre, però... Quatre alumnes. S'ha tenido que ir uno, però bueno, bien. Bueno, pues d'ací tenim tres. Ara després xerrarem amb ells també. A veure, conta'ns, Vicent, per què has decidit participar? A ver, yo no he decidido participar, lo que pasa es que, bueno, Joan es íntimo amigo mío y tal, y entonces ha dicho que teníamos que participar para ver si le podemos quitar a los restaurantes buenos de aquí, que están concursando, el mérito y llevarnos los 3.000 euros para aquí, para casa. Per a l'escola. Des de l'escola, què feu en el CDT? Quina és la vostra tasca o com funcioneu? Bueno, pues la verdad es enseñar a amar a la profesión esta, a cocinar, que és posar amor i ganes. Quin plat és el que més els agrada als alumnes quan tu controles quan comença, com es desenvolupa el curs? Quins són els plats que més els agrada o que més interès tenen o que més es crida l'atenció aprendre a cuinar? A ver, estamos en Valencia y Ribarroja siempre ha sido un productor hace muchos años de arroz y entonces, bueno, los arroces, ya sean melosos, ya sean fideuás o lo que sea, pero les encanta. Crida molt l'atenció, el món dels arrossos. Sí. Este arroz en concret, el prepareu també al CDT? Sí, sí, la verdad es que sí. Además, es un invento de Joan Clement, que es el que ha impulsado esto. Y la verdad es que están muy contentos todos. Tenen èxit, ¿verdad? Sí, la verdad es que sí. Molt bé, pues Vicent, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Et deixe preparar. Mireu, per favor, Pablo, mostra. Ai, és que em dona una malícia que no pugueu olorar la gent que no està físicament a la plaça de l'Ajuntament. Mireu, quina oloreta més meravellosa. Pues mira, sí, vaig a tastar el caldo. Vinga, recorde que jo l'any passat em vaig cremar. Vaig intentar no cremar-me avui, val? Buah, és que l'oloreta flipeu. Ai, que bo. Xuple tota la cullera. Espectacular. És que clar, és que es nota. Mira, ells es riuen. Vine, vos ha tocat. Per riu-vos. A veure, vosaltres tres sou alumnes del CDT. Alumnes de Vicent, esteu ensenyant-vos a cuinar? Molt bé. Heu preparat vosaltres aquest arròs? Hemos ayudado, es Vicente, el maestro. Heu ajudat, però Vicent és el que està ahí. Home, clar, però això és mestre i vosaltres sou alumnes. De pinxes. De pinxes de cuina. Jo també soc pinxe de cuina. Ah. Jo passe l'oli, passe les verdures... Lo pruebas. Talle, bueno, a vegades talle tampoc, que sempre m'és massa gros tot. Vosaltres... Quan vos vareu dir de poder participar així, un diumenge, pel matí, vareu dir que sí de seguida, s'ho vareu pensar? Jo sí. Per Joan sí. Per Joan sí, molt bé. Espera, vaig a ficar-me així enmig. Ella, quin és el teu nom? Maite. Maite, Maite diu, jo sí, jo sí. A veure, contes, per què? Porque me gusta, he ido a los talleres con Joan y me gusta cómo hace los talleres, es un divertido, aprendes un montón de cosas que piensas que no, que tú cocinas de normal y no lo usas y luego dices, jolines, pues qué bueno que está. Entonces, por eso, cuando dijo Joan venir, yo dije, sí, enseguida. Y ya, claro, la compañía. Todo. El convoy, que es molt valencià també, això del convoy. I el teu nom? Luisa. Luisa, preparar esta recepta per a tu, tu l'has preparat abans en el CDT, l'heu cuinat o alguna similar, s'haveu atrevit a vindre així? Sí? Què és el que més t'agrada de tot això que envolta al foc i a la cuina valenciana? Las recetas que se hacen, lo que enseña Joan, el ayudar al cocinero, las recetas están muy bien, estáis arroz de la tierra, entonces eso mola, es divertido. Al CDT, quan prepareu esta recepta o receptes similars que barregen productes que tal volta de primera nosaltres a casa, no, jo no faria un arròs a lo millor, sí que ho faria, però no se m'ocorre fer un arròs i ficar-li taronja, per exemple, amb verdura i amb carn. Vosaltres, quan proveu coses així al CDT,
mira, es que mira la cara, Pablo, es que fa, mola. Mola, mola un montón porque está muy bueno y no es típico lo que haces en casa. Son cosas nuevas, entonces está muy bien. I després, quan arribeu a casa, practiqueu també, ho feu coses per a la família i els amics o no? Cuando tengamos tiempo y si podemos lo hacemos, si no, no se puede. Pero alguna cosa sí que cogemos, alguna idea sí que cogemos, a lo mejor no hacemos la receta tal cual él la pone, pero alguna cosa sí que le vamos metiendo. Porque, por ejemplo, hay cosas que tú dices, yo no le echaría nunca, lo que dices tú, naranja ahí. Y cuando la probamos dije, pues qué bueno está esa combinación. Claro. Entonces hay cosas como eso, como cuando hemos hecho más talleres de, con él. Hay pues muchísimas gracias. Me encanta la pasión que le fiqueu a tot això, ¿no? Que es como es una festa, güey. Sí. Esteu con chiquets amb sabates noves. Sí. Molt bé, yo también. Y mira, exacto, esteu con chiquets amb davantal nou. Yo vos digo una cosa, yo también, es el segon any que he vingut ya y es que m'agrada moltíssim. Tot, el contar-ho a la gent, el veure com es cuiner s'emocionen, el veure com preparen la oloreta. Així que convide a tots, recordeu, a la plaça de l'Ajuntament, vingau ya. Perquè d'ací no res, anem a repartir degustacions gratis d'este arròs impressionant i s'aneu a quedar sense. Vinga, va, vinga-ho sent. Anem a parlar amb més gent. Gràcies. Sí.